I el divendres passat, i amb motiu de la celebració del desè aniversari del programa de Ràdio Nacional Ràdio 4, l'altra ràdio, sabeu que és un programa que s'emet tots els diumenges a partir de les 12 del vespre i que ara ha ampliat la seva programació amb una hora més, per tant, comença a les 12 amb una primera part fins a la 1 i de la 1 fins a les 2, doncs un equip, com dèiem, de Ràdio Televisió del Clot es va desplaçar amb un equip de gravació a fi i efecte de complir dues finalitats. La primera, fer costat als col·legues que porten a terme el programa amb motiu d'aquesta celebració. I l'altra, doncs, per oferir-vos, per poder-vos oferir el contingut extractat de la gravació de la primera hora del programa que ara en podreu gaudir. Des d'aquí, felicitacions a l'altra ràdio. I bona hora a tots. Benvinguts en aquesta edició especial de l'Altra Ràdio, enregistrada el passat divendres, dia 12, a l'estudi número 1 de Ràdio Nacional d'Espanya, a Catalunya, davant de molts oïdors i amics del nostre programa que han tingut l'amabilitat d'acompanyar-nos en la celebració dels 10 anys de vida d'aquest programa, l'Altra Ràdio, i sempre a Ràdio 4. Seran moltes les coses que passaran en els propers 55 minuts i moltes també les persones que aniran parlant pels micròfons d'aquest estudi número 1. Parlant, això vol dir, per tant, que parlaran molt poc aquestes persones. Ja se sap que en un dia així doncs no es pot estar pas per moltes coses i per molta durada. Estan molt atents en el vostre receptor, donat que jo crec que aquesta edició serà molt especial. Aquest petit festival radiofònic el fem Josep Blesa i Plàcid Navarro a la tècnica, en Rafael Ferrer, en Pere Alcaraz, l'Anna Hernández i Cortés, en Josep Bernet i, a més, l'Anna Maria del Río s'encarreguen de la producció i edita i presenta en Sintoniqui. Abans d'entrar en matèria, la col·laboració i la participació en aquest programa especial de l'Associació d'ICS Barcelona, de la revista Nuevo MAF, de Quaderns Tècnics i de la Casa Ràdio Bat. També, com no, en els amics dels iniciatives i experimentació per joves, moltes gràcies per tot el material que ens han dut aquí i, doncs, mercès al qual molts de les persones que ens estan acompanyant poden veure unes demostracions de televisió amateur, de les quals ja en parlarem. A més, les publicacions i revistes que hem esmentat han facilitat material, de manera que totes les persones que assisteixen en aquest programa especial doncs poden tenir una bossa en divers material relacionat amb les telecomunicacions. A tots ells, com sempre, novament, gràcies en nom de tots els amics que aquesta nit ens poden acompanyar. Juliana, tu mensaje. Bueno, desde Radio Clarín, en Santo Domingo, República Dominicana, queremos pues enviar una calurosa felicitación al programa La Ultra Radio de la Radio Nacional de España por celebrar su 10º aniversario. Creemos que todo espacio que dure tanto tiempo en el aire debe merecer el reconocimiento de todos. Hoy repito, desde Radio Clarín, Santo Domingo, una felicitación y de parte mía personalmente, Wilfredo Muñoz. Gracias y felicidades. Radio Clarín, una emisora de Santo Domingo para el mundo. L'Altra Ràdio, 10 anys. De les AMUCs i que ens facilita tots els contactes amb les emissores municipals de Catalunya és l'aranyenca Isabel Roig. Isabel, bona nit. Hola, bona nit. Com pots comprovar, avui no ens trobem sols al locutori 5, on generalment ens trobem per fer l'edició de l'altra ràdio, sinó que estem al locutori principal,
La diferència és bastant notable. I tant, fer ràdio en viu sembla doncs, que és molt més impactant. Està tancat en un estudi, a vegades has d'intuir a la gent. Tot i que vosaltres amb les EMUCs també n'heu organitzat de bastant grosses. Heu organitzat saraus arenys, sobretot, amb fins i tot, doncs, volent cremar l'emissora. Déu-n'hi-do, vam estar a punt. Teniu un director molt aixelebrat a Ràdio Arenys. El sentirem, d'aquí una estona. El sentirem d'aquí una estona, l'amic Oriol, director de Ràdio Arenys. Avui explica'ns què has preparat per aquesta edició tan especial de l'altra. Nosaltres ens hauria agradat que les més de 160 emissores que formen part d'EMUC avui estiguessin aquí felicitant a l'altra ràdio. Com que això no era possible, hem preparat una mena de felicitació telefònica d'unes quantes de les emissores que formen part d'EMUC. Si voleu, la podem escoltar. Doncs l'escoltem. 1989, d'emissora municipal. Des de les emissores municipals del Penedès i molt especialment des de Ràdio Vilafranca, una salutació molt cordial als companys de l'altra ràdio en el seu desè aniversari. Per molts anys i visca el món de la ràdio. Dels col·laboradors de l'altra ràdio no podem rebre aquesta nit a tots els seus membres, donat que per Sant Jordi Brunet i en Santi Riera es troben treballant i els ha estat impossible d'estar avui amb nosaltres. Els que sí estan són el Martí García Ripoll i la Maite Boada. Martí, Maite, bona nit. Bona nit. Jo us voldria preguntar un parell de qüestions i també d'una manera telegràfica, de manera que poguéssiu estar presents al nostre programa. La primera, esteu molt acostumats a veure i escoltar emissores i televisions doncs, a diferents països i teniu un interès per el que ofereixen aquests mitjans de comunicació audiovisuals. L'oferta de l'altra ràdio, la nostra fórmula, com la veieu des de dins i des de fora escoltant-lo? Martí, tu mateix. Home, és... Deixa'ns bé. És una experiència interessant el que ha passat amb Ràdio 4, que de ser una emissora que pràcticament només abastava a Barcelona, doncs, o sigui, ha anat ampliant el seu abast. Aleshores, això jo crec que d'alguna manera també ha incidit en la mesura que hem tingut més audiència, que hem tingut, o sigui, més manera, i això també s'ha notat amb el nostre programa. Seria una mica més la funció que fa un programa com l'altra ràdio amb una emissora pública. Recordem que el resta d'emissores, emissores que poden ser comercials, doncs potser no es poden permetre tenir un programa com té l'altra ràdio. Les televisions locals. Cada mes, un reportatge a fons d'una televisió local. Enguany, aquesta edició de l'altra ràdio, de Ràdio 4, té una característica especial, dèiem. Enguany està sent enregistrada pels membres de la televisió del Clot. No cal dir que també en nom de tot l'equip del nostre programa agraïm la presència de tots els col·legues de TV Clot i el reportatge doncs, que produiran i que mataran properament sobre nosaltres. La persona que tracta aquesta temporada del món de les televisions locals a l'hora de fer l'informatiu del món de les telecomunicacions produït per la revista Quaderns Tècnics és en Xavier Catxo. Xavier, bona nit. Bona nit i salutacions, com sempre, des d'aquest punt del dial. D'entrada, trasllada també d'agraïment a Quaderns Tècnics per tot el material que novament ens heu facilitat i per la col·laboració doncs, que sempre teniu vosaltres. El que sí que et demanaria avui és, ens centrarem sobretot en el camp de la televisió local i tu mateix ens presentes a l'invitat que tenim assegut aquí al mig. Doncs sí, avui tenim com a convidat representant de la televisió del Clot. La pionera de les televisions locals a Barcelona, dintre de la ciutat de Barcelona, és en Rudolf van der Ploeg, i ens comentarà una mica, ja parlarem més extensament dintre d'aquest mateix espai en propers programes, però ens comentarà una mica què és la televisió del Clot i com va començar. En primer lloc, bona nit i felicitacions cordials de la televisió, Ràdio Televisió del Clot, així com la Federació de Televisions Locals de Catalunya, per aquests 10 anys de la vostra companyia. I digues. Sí, exacte. Volia que ens expliqués una mica, si molt breu, com va començar la televisió del Clot, d'on va venir, perquè la història és una mica més llarga, també. Sí, la història tira enrere 8 anys, concretament en el 82, quan encetem una emissora de ràdio local. Una emissora de ràdio local en el districte de Horta, Guinardó i Sant Martí. A partir d'aquell moment doncs, surt a les zones aquesta estació radiofònica durant 4 anys.
Després d'aquests 4 anys s'inicia una nova etapa de 4 anys amb televisió local, una nova experiència comunicativa a Catalunya que en aquests moments aglutina unes 50 televisions. Efectivament, són unes 50 televisions les que estan en aquest moment emetent i estan dintre de la Federació de Televisions Locals de Catalunya. Concretament, ara a Barcelona existeixen algunes altres televisions que també estan emetent. Vosaltres, des de la televisió del Clot, quins són els punts on... el punt del dial concretament de l'UHF on se us pot sintonitzar? En aquests moments, a través de la coordinadora de Barcelona pel canal 39, amb unes emissions que es produeixen uns dies de la setmana que estan repartits entre un grup de televisions, un conjunt de televisions de la ciutat, doncs, que tenim repartides les hores, els dies de la setmana. I com a Ràdio Clot Televisió, pel canal 29, el dimecres de cada setmana. Molt bé, la gent que... Quanta gent hi col·labora així ja per acabar a la televisió del Clot? Aproximadament unes 30 persones. És a dir, cada setmana esteu en aquell punt del dial, se us pot rebre el programa informatiu, els programes que esteu fent d'informació local sobre els districtes de Sant Martí, com deies? L'altra televisió, sí. Efectivament. Doncs moltes gràcies per haver estat aquí i moltes gràcies per enregistrar aquestes imatges d'aquest programa especial de l'Altra Ràdio, que a més també es passaran altres televisions de la Federació de Televisions Locals de Catalunya perquè puguin donar aquesta notícia, aquesta informació. Gràcies. Tal com deia el Xavier, moltes gràcies de veritat en Rodolf per l'amabilitat que ha tingut TV Clot de desplaçar-se fins aquí i de fer aquest reportatge. I esperem que aquesta secció de televisió local que enguany nosaltres hem obert doncs en properes temporades del nostre programa pugui continuar tenint la vitalitat que té, donat que és un canvi, un moviment que encara està començant a Catalunya. Gràcies i bona nit. Gràcies a vosaltres, bona nit. Radioafecció. Aquest rei que escolteu de fons és una crida precisament a Ramon Lluís. Ramon, en anglès, quan surt per les zones hercianes es diu rei. Els col·laboradors de radioafecció actuals, molts dels oïdors els heu escoltat, la majoria jo crec que els veureu per primera vegada dels assistents amb altres edicions Canal Públic, donat que s'han estrenat amb la temporada. Els col·laboradors actuals de radioafecció de l'Altra Ràdio són en Miquel Llompart, Eco Alfa 3, Fox, Papa Romeo. Miquel, bona nit. Bona nit. I en Jaume Planes, Eco Alfa 3, November Eco. Bona nit. Bona nit. En Jaume i Miquel, ens presenteu, a més, creurem els dits perquè walkie-talkies, cables, monitors, un enllaç que no veuen els nostres amics que està a dalt al Torreó, on treballa Joan Puig, un altre col·lega de la casa que ja va ser preparat, tota una sèrie de coses, creurem els dits perquè la comunicació de televisió amateur funcioni. Veritablement els creurem perquè, a més, hi ha un pastís aquí darrere nostre que ja no sabem si mirar l'aparell de televisió o el pastís, perquè el pastís se'ns hi van les dents i el televisor els ulls, però en fi... Seria dur, seria dur. Fora convenient potser que l'amic Joaquim ja ens presentés la primera estació que veurem aquí els assistents en els estudis, que es tracta d'en Paulí, hi ha 3BLQ. Hola, bona nit a tothom. Doncs bé, aquestes transmissions que estem fent avui experimentalment són dos col·legues de Barcelona que s'han pogut afegir en aquesta celebració dels 10 anys de l'Altra Ràdio, no en el pastís en aquest cas, i que en aquest moment de transmissió és el Eco Alfa 3 Boston, Londres, Quebec, el que està transmetent el seu vídeo i també el seu so. Bona nit, Paulí. Hola, molt bona nit. Bona nit a tothom. Suposo que l'àudio arriba. Sí. Aquí és l'estació Eco Alfa 3, vostre Londres Quito, com molt bé ha dit el col·lega, l'amic Joaquim, ha fet el transport perfectament de les primeres emissions, molt agradables pel nostre món de radioaficionat. Miquel, Manel Sorribas. Ja, Manel, bona nit. En Manel Sorribas ens du avui una cosa molt especial. El Manel Sorribas és la persona que fa la tertúlia radiofònica des de fa un parell de temporades. Ens presentes el que ens has dut? Bé, en principi la intenció, quan venia cap aquí, era parlar de les noves llicències de FM que té que atorgar la Generalitat de Catalunya. El que passa és que va arribar el conseller executiu, el darrer consell, el president Pujol va parlar de moltes coses, va parlar fins i tot del nou cremallera de Montserrat,
però de ràdio res de res. Això, de llicències... manera, si no li posen algun sistema especial de telecomunicacions, no en parlarem. Per tant, les noves llicències de ràdio no arriben. Jo m'he quedat, com diu el senyor Casamajor, sense temàtica, i aleshores vaig tenir que ficar, doncs, mà del calaix. El senyor Casamajor fa una estona estava per aquí. Ah, sí? El Ramon Lluís. Ens records, el senyor Casamajor. Que el veu sovint, l'hem trobat, i fins i tot jo crec que, doncs, un tros de pastís amb el dit l'ha llevat i se l'ha endut. Doncs tindrà temàtica per avui. Aleshores, jo he ficat mà d'un calaix que teníem aquí i he trobat una cinta que és pirata, piratíssima. Fa molt temps no es podia ni sentir per aquesta casa, en la que recull una... No sé si parlaràs de feina. Unes perles radiofòniques, una sèrie d'errades que hi ha hagut a aquesta casa, que potser amb aquest programa, que és una mica doncs, commemoratiu i una mica en família, doncs ens faran passar una bona estona, penso. Però suposo que les persones que van fer les errades en aquell moment no passaven bona estona. Doncs el Ramon Lluís ja la té punt i ens la farà escoltar. Doncs anem. Tercer diario hablado de Radio Nacional. Dirige Alejo García. Señoras y señores, muy buenas noches. Jornada de los Reyes Católicos, perdón, de los Reyes Católicos, por supuesto, de España en Gabón. General, ¿quién está primero? Está primero, sí, que el belga, el rubio belga, el mismo que ganó, perdón, que perdimos el Van Huido. Bicicleta, bicicleta, fuerza, valor y tesón, a desgastar la pintura. Segundos ha sido el vencedor de la sexta etapa del Giro de Italia, que se ha corrido en la isla de Dede. Empiezo otra vez. 4, 3, 2, 1, 0. Caramba, pues sí que empezamos bien. Pues habrá que volver a empezar. ¡Volverá a empezar! Nuestros compañeros están intentando retener a este aficionado que sigue en sus 13. Nuestro compañero Barroso, soltamos el micrófono porque no es... No, hombre. Nuestra integridad corre realmente peligro. Esa integridad corre realmente peligro. Te voy a partir la boca, te voy a partir los ojos, te voy a partir la boca. No me amenaces. Cerca de 10 manifestantes protestaron en la ciudad de León contra la construcción del... perdón, ¿de cuánto es, por favor? 10.000 manifestantes. 10.000 manifestantes. Aproximadamente. Sí. Una y una serán dos. Dos y una serán tres. Vamos a ver, le voy a hacer unas preguntas y da usted al grano, ¿eh? No, al grano. Dame una oportunidad para arreglar lo nuestro. ¿Qué premio tenía 100 pesetas, por ejemplo? ¿Eh? Hasta ahora, ¿qué premio tenía 100 pesetas? ¿Una pira? ¿Una pira? Pues... el cupón tenía 2.500 pesetas. ¿El cupón de 2.500? O sea, 250, media pira, 2.025.000 pesetas. 25.000 pesetas. Es la tira, ¿no? Sí. ¿Y ahora qué vale, no? 150 pesetas. Pues aumentará en proporción. Claro. If I were a rich man, diddle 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 biddy biddy bum, all day long I'd a biddy biddy bum. Bé, podem aprofitar, donat que de xiulets i transmissions digitals parlarem ara. Tenim a l'equip digital actual del programa, per una banda en Jordi Oliveres, bona nit. Joan Josep, bona nit. Albert Martí, bona nit. I finalment Xavier Murciano. Hola, bona nit. Tots quatre són les persones que col·laboren actualment duent les emissions digitals i col·laborant amb articles sobre qüestions informàtiques. Tu, Jordi, també tens una bona notícia per a la nostra audiència. Sí, bé, la bona notícia és que dintre de poc, potser un mes, potser menys, podrem emetre en PC, o sigui, els nostres oients podran agafar senyal digital a través de PC. Ens recordes tu, Joan Josep, això del Digitex, de manera telegràfica, en què consisteix? Bé, bàsicament el Digitex consisteix en l'emissió a través de les zones d'informació via informàtica que per tal de poder rebre tot el que són dades d'emissores internacionals que dites per antena podien suposar una forma molt complexa ja que es dona molt ràpidament i l'oient no li dona temps d'apuntar, poder obtenir de manera molt fàcil
una còpia de totes aquestes informacions amb el menor temps possible i d'una manera molt fiable. I tu, Albert, és gaire difícil de rebre el Digitex? Bé, pacients, vull dir, només cal tindre una cinta, ficar-la a la ràdio, gravar els xiulets que matem cada diumenge i llavors col·locar-los en l'ordinador i ja està. O bé, si no, connectem directament la ràdio amb l'ordinador. Ferrer Joan, bona nit. Hola, bona nit a tots i a totes. Et tindrem a la segona hora del programa, com tindrem a més convidats que ara es pujaran i parlaran en aquesta taula de l'estudi número 1, però d'una manera breu, Joan. Va ser molt complicat tirar endavant el projecte del Digitex? Va costar un considerable esforç i més que res recordo fins i tot que demanàvem perdó als oients per aquells xiulets tan escabrosos, tan desagradables que anava a emetre. Avui els oients ja estan acostumats i no els hi ve de nou, però va costar molt d'esforç. Primer van començar amb una línia, en tia, després demanaven controls a l'audiència, tampoc, però mica en mica ho van anar madurant i cada setmana sortia un Digitex més elaborat fins que va arribar a un estatus que ja valia la pena. Tenim aquí, en el Madeu Sala, Manel Domínguez, d'una manera molt breu en aquesta primera hora, però jo els convido a que a la segona hora, després de les notícies, amb tota la tranquil·litat, també juntament amb unes paraules que tenim de l'amic Eduard Elias i també amb la visita d'en Joan Grau, puguem parlar més tranquils sobre doncs, tots aquells aspectes de l'inici de l'altra ràdio. Amadeu i Manel, bona nit. Bona nit. Sorpresos d'aquella criatura que veu posar en marxa amb aquells bolquers, que eren unes petites antenes de radioaficionat, fins on ha arribat ara? Home, la veritat és que és una joia veure tots aquests oïdors de l'altra ràdio, que quan nosaltres vam començar fa ara 10 anys, vam començar doncs, sense mitjans, i vam començar tots sols amb una joguina que es deia l'altra ràdio, i amb una mena d'il·lusions, i això sempre és un goig veure doncs, que després de 10 anys aquell petit nen continua i continua amb un èxit absolut, amb continguts, si més no diferents, però en qualsevol l'ànima i l'esperit continua sent el mateix de quan nosaltres vàrem començar. Jo no sé si l'Amadeu està més o menys d'acord amb aquesta teoria. Totalment d'acord, no em puc oposar ni molt menys. O sigui, estic impressionat també amb una certa emoció doncs, veure que una cosa que has començat amb moltes dificultats fa molt de temps, amb els primers quarts d'hora que dèiem nosaltres, doncs ara s'ha convertit en un programa que és com és. Vegem que ja les busques de rellotge no es donen més. Amadeu, mentre estigui els numerets, a la propera hora ens trobem? Ens trobem, d'acord. Fins la propera hora. Els assistents en aquest estudi en pocs segons sabrem els premis i alhora menjarem aquest pastís que ens han preparat els amics a Foix de Sarrià. Ara seran les notícies. Els que esteu aquí, bona ràdio i bon profit. Els que ens escolteu, bona ràdio i fins després de la una.